i Miqui vinieron aquí sabiendo... Gent d'arreu de Catalunya i del món visita Gombrèn cada any. És gràcies a la congregació de les Dominiques de l'Anunciata que manté el seu compromís amb el municipi on va néixer el seu fundador, Sant Francesc Coll. El gran exemple recent és l'ampliació de la casa de convivències que té el municipi. S'estan a punt d'enllestir unes obres que han permès augmentar en 20 el nombre de places d'allotjament disponibles de les 40 a les 60. Entre setmana, els usuaris majoritaris són alumnes de les escoles que la congregació té arreu del país. Els dissabtes i els diumenges, germanes de l'Orde fan estades de reflexió. La casa també està oberta a altres entitats. Aleshores, si venen grups numerosos, no tenim el problema de dir que no. I de tenir-los en condicions, perquè l'hem posada amb totes les condicions necessàries com es demana la llei. Doncs principalment estarà enfocat durant la setmana molt per nens i joves que faran també tallers, diferents tallers i faran per totes les escoles que tenim a Catalunya. Les Dominiques de l'Anunciata preveuen dues inauguracions. La primera està prevista pel 6 d'octubre i serà de caràcter intern. La segona podria tenir lloc a principis del 2019, quan les noves instal·lacions ja estiguin en ple funcionament. En aquest cas, es convida tothom a participar-hi. A la congregació no se li escapa que el pare Coll és una figura molt estimada a Gombrèn. I crec que es mereixen també l'atenció que ells també se sentin part d'aquesta obra, no? Aleshores, un altre dia, quan ja comenci a funcionar, que ja estigui amoblada, ja estigui tot, aleshores ho farem per al poble. Per a principis d'any, doncs, es preveu una jornada a portes obertes, en recepció inclosa.